Bé, estem a l'Arenys de Mar, al Club de Pesca Mar Esport, que som qui organitzem aquest campionat de Catalunya de pesca des d'embarcació. És un campionat d'embarcació que es fa a dues mànigues i des de les 7 del matí hi ha els 40 millors esportistes de tot Catalunya, i diria quasi de l'Estat i part del món, que estan aquí competint entre ells. Bé, és molta tècnica, encara que molta gent es creu que els peixos s'agafen sols, és molta tècnica. A més, sí que hi ha molt de respecte perquè tenim unes mides mínimes, que són les mides mínimes que hi han d'haver per cada una de les espècies perquè no es pesqui peix petit. Perquè és una pesca molt tècnica, la pesca des d'embarcació a fons, perquè s'ha de conèixer molt el tipus de peix, decidir quin tipus de pesca fas, si fas un tipus de pesca intentant arrossegar pel fons i anant a buscar els peixos que estan en el fons, o fas una pesca buscant peixos de pas, doncs xucles o bogues poden ser peixos de pas i els has de pescar una mica més alts i que es vegi més el que els hi proposes menjar i que... I en canvi el serrà és un peix molt territorial que està molt quiet a la pedra i has d'anar buscant pedres i trobant pedres diferents per anar trobant aquell que està a cada lloc i anar-los esgarrapant del fons. No? Després hi ha els sards i hi ha un altre tipus de peix, però una mica s'ha de decidir veure què tens i decidir-te a un tipus de pesca concreta i com t'adaptes per treure allò que et sembla que és el que més hi haurà. I això és una decisió de cada un dels pescadors. M'encanta el mar, m'encanta la pesca, soc pescadora boja, per tant, era una cosa que no havia provat, de compartir tanta estona amb altres companys, amb l'embarcació, amb aquesta serietat, amb aquesta competició, i m'ha agradat molt, m'ho he passat molt bé. Hi ha una màxima que diuen tots els grans campions, que sempre diuen la canya quan està dalt no pesca mai, o sigui que per pescar ha d'estar dintre l'aigua, i com més rato està la canya dintre l'aigua, més millor. Els bons són molt ràpids, treuen el peix, tornen a posar el cuc i tornen a estar baix en 10 segons, 15 segons, i aquesta és la clau per guanyar. El secret és complicat dir-ho, és constància i no parar, o sigui, buscar el ritme de peix durant tot el dia i sempre has d'estar al 100%. Afluixar conforme el peix, perquè avui el peix estava molt complicat, has d'anar fi i fer peix. O sigui, en general, perquè els altres també pesquen, i són moments que guanyes que ells afluixen i tu apretes. I això marca la diferència amb les 3 hores de màniga, que relativament es fa curt. Bé, això nosaltres, tots els campionats que fem nosaltres, el peix va sempre a entitats benèfiques. I aquí, en aquest cas d'aquí d'Arenys de Mar, anirà als menjadors socials que hi ha a Arenys de Mar. Per tant, tot el peix, una vegada acabada la competició, se l'emporten, el congelaran, el netejaran, faran el que sigui, però va a parar, normalment sempre són menjadors socials del propi municipi on es fa el campionat. Mireu cap aquí! Mireu, va!